Nosaltres vam començar amb el teatre l'any... el teatre com a eina d'inserció a l'any 94-95, però ho fèiem en un àmbit més terapèutic. També ho feien amb gent del món del teatre, però la nostra idea no era que d'això acabessin treballant, sinó utilitzar les tècniques teatrals per treballar molts aspectes que, com per exemple el parlar, el treball en equip... Aquest any presentem un espectacle que es diu Entremesos o l'escarni de la moral, una obra en vers, en català, i amb textos de Cervantes que aquest bon senyor va escriure fa 400 anys i resulta que a dia d'avui segueixen molt vigents. Benvinguts, benvinguts. I aleshores va ser quan vam dir, carai, doncs igual que hem fet inserció a l'empresa ordinària amb gairebé tots els camps de les activitats econòmiques que hi ha a casa nostra, per què no provar-ho, intentar-ho i lluitar perquè també es produeixi en l'àmbit de la cultura i en aquest àmbit específic de les arts escèniques. I jo crec que amb aquests 9 anys que portem fent espectacles, és el nostre 5è espectacle que tenim en cartera, i hem evolucionat i, com deia abans l'Amèlia, volem competir, però no competir sanament, de dir que tindre un espai on pugui ensenyar el nostre producte i qui li agradi que vingui i qui no, doncs, com qualsevol espectacle d'aquest país, que no vingui, no hi ha cap problema, però volem tindre aquest espai. Van passant els segles i aquí ens trobem avui, testimonis som d'una història sense fi. Sembla que ens agradi i això d'ens pagar amb la mateixa pedra i no hi ha manera. És un aprenentatge que, sobretot personalment, he vist una evolució en el sentit de que ni jo mateix m'ho creia. Per nosaltres el que era important era demostrar que més enllà de que puguin fer aquesta feina, que això es veu en els nostres espectacles i per sort en algun altre, sinó que poden aportar al món de la cultura unes produccions amb personalitat pròpia, és aportar un nou producte molt cultural, molt, que sempre, això també m'ho he deixat, procurem que totes les... no procurem, totes les nostres produccions tenen també missatge social. Diu el que dels contes es pot aprendre molt, si pares les ometes, si aixeques molt les celles, ai, ai! Un equip fantàstic, o sigui, el Marc Angelet i la Nadina Campàs ens han fet una adaptació molt bona, el Queco Pujol ens ha fet les músiques i estem supercontents, la Griselda ens ha tornat a fer, Griselda Estudillo ens ha tornat a fer les coreografies, hem tingut el suport de la Susana Rubio, de la Petita Brownie, que ens ha ajudat a fer titelles i màscares i coses i els ha ensenyat a manipular, que és el que diem, no? Sempre intentem posar un graó més, no? Nosaltres fem les escenes a mesura que tenim text. Llavors, si tenim un text el primer que arriba, tant pot ser el començament com el final que arriba, doncs comencem treballant això. Parlarem de mort, d'alegria i patiment, de la vanitat, l'avància i el poder. El Teatre Apolo, el dia 19, a les 8 del vespre. Vull dir, encara ens queden entrades. Qui vulgui venir està convidadíssim, perquè és gratuït. Nosaltres les nostres estrenes sempre són gratuïtes per tothom. Sabem que ve gent del món de la cultura, sabem que ve gent interessada i allà us esperem per disfrutar.